L'últim programa de l'edició d'enguany de l'Estiu.cat. Som a Montserrat, concretament a la plaça de Santa Maria, que és un lloc que tots ens el sentim una mica nostre, perquè qui més qui menys, tothom ha vingut a Montserrat algun dia, oi? Exacte, aquesta muntanya està considerada la muntanya màgica on molts catalans i catalanes venen a passejar i a desconnectar, però també molts turistes d'arreu del món. I aquí s'hi amaguen moltes històries personals. Algunes que veurem, per exemple, fins a professors de l'abadia a excursionistes de muntanya. Aquestes i altres que us desvetllarem, us les ensenyem ara d'aquí res en aquest Estiu.cat. Comencem. A uns 720 metres sobre el nivell del mar trobem el monestir de Montserrat. Aquest espai mil·lenari s'ha convertit en tot un símbol de Catalunya i un punt clau per venir a visitar tant gent d'aquí com turistes d'arreu del món. Des del 2014, el pare Joan Maria Mayol és el rector d'aquí, del Santuari de Montserrat, i avui tenim l'honor de que ens acompanyi en aquest programa. Benvingut. Sigueu ben acollits a vosaltres. A Montserrat. Vostè va entrar al monestir el 1991 i el 2006 ja va ser ordenat sacerdot. En quin moment decideix portar aquest estil de vida? Bueno, és una cosa que es porta molt a dins, suposo, des de petit, i quan ho descobreixes, evidentment, ho has de valorar de més gran, però jo vaig entrar ja, tenia 29 anys. Ja. Canvia molt l'estil de vida quan s'és monjo sacerdot a quan no ho era? Quan s'és monjo sacerdot o no, no. És un servei que es fa sobretot pels pelegrins, pels sacraments, i per tant és l'important, el bàsic és ser monjo, això és el millor. Perquè m'agradaria preguntar-li, té sentit la vida monàstica en ple segle XXI? Com qualsevol altra vida, jo diria, dedicada a una cosa concreta, no? Vull dir, té sentit que un violinista, doncs, entregui la seva vida o un pianista al piano, bueno, sempre quan agafes la vida com un art, com un art interior, un art espiritual, és la millor decisió que pots prendre si és la teva vocació, clar. Montserrat, com dèiem, és tot un espai emblemàtic. Aquí trobem la Mare de Déu de Montserrat, patrona de Catalunya. Cada any milers de persones pugen per venerar la seva imatge. Podríem dir que és una patrona molt estimada, no?, aquí a Catalunya. És molt estimada aquí a Catalunya i també molts catalans que són fora del país, en el qual també en els seus països, Argentina, Colòmbia, França, Itàlia, doncs també tenen algunes imatges de la Mare de Déu, també la tenen, no? Per què? Perquè se senten, encara que estiguin lluny els que estan fora, amb la Mare de Déu de Montserrat se senten a casa. I els que esteu aquí, doncs, bueno, abans ho has dit, no és plaça Santa Maria, també es podria dir plaça Santa Maria, plaça Catalunya, d'alguna manera, no? Perquè és de tots. Aproximadament, quantes persones poden arribar a pujar en un dia a venerar la imatge de la Mare de Déu? Que depèn dels dies, els dies de cada dia o els caps de setmana, que és quan potser hi ha més moviment. Oscil·la diferentment. O quan és l'època de les romeries, que ara comença el setembre, no és el mateix que el gener, varia molt. Podríem dir que majoritàriament les persones que venen aquí a veure la Mare de Déu ho fan perquè necessiten demanar-li alguna cosa. No sé si mai ha tingut ocasió de parlar amb aquestes persones. Què és el que la gent més acostuma a demanar? Jo acostumo a posar els llentions que per internet persones que no poden venir ho demanen, no? I per tant, la majoria són salut, donar gràcies, però també m'he trobat aquí persones molt discretes que si t'apropes amb elles, doncs treuen un pòssit molt bonic, a vegades de sentiments dolorosos, de la pèrdua d'una persona estimada, però també, sobretot, per demanar pel país, a vegades també, vull dir que tots els sentiments humans, d'alguna manera posats sota la protecció de la Mare de Déu, doncs adquireixen o porten esperança, no?, que és important. Aquest any s'ha celebrat el 75è aniversari de l'entronització de la imatge de la Mare de Déu de Montserrat. Abans d'entrar en matèria, per aquells qui no ho sàpiguen, què és això de l'entronització? És a dir, el Montserrat que tenim ara es va acabar amb la façana el 1900, més o menys cap als anys 50, però als anys 40
els anys 44, i del 40, el 47 concretament, es va d'alguna manera reformar el que és el cambril de la Mare de Déu, i per subscripció popular es va oferir a la Mare de Déu un tron de plata. Una mica recordant el que en el segle XVI havien, els ducs de Cardona havien regalat a la Mare de Déu. Això no va suposar només regalar, diguéssim, una joia, sinó d'alguna manera posar el cor de cadascú al prop de la Mare de Déu, perquè tota aquesta plata que veieu no és fruit de diners o comptes corrents, sinó de medalles, d'anells, d'objectes familiars que la gent donava per estar a prop de la Mare de Déu. Per tant, durant moltes generacions, quan es passa al voltant, al prop de la Mare de Déu, allà hi ha reflectit amb la bellesa de la plata els anhels, els patiments i les esperances de moltíssims catalans. Una celebració que va simbolitzar la reconciliació popular i que va ser molt important aquí a Catalunya. Què va significar per a la nostra societat? Estàvem a la postguerra, jo encara no hi era, però era la postguerra. Amb tot el que volia dir el règim de Franco, amb el tema del català, amb el tema social. Per tant, al voltant d'aquesta festa va ser d'alguna manera començar a construir la Catalunya que volíem, el país que volíem, a partir d'una realitat que ens uneix, que és la devoció a la Mare de Montserrat, que és, com ho deia, és les festes són a la Mare de Déu, però com una mare no es queda per ella, sinó que el més important són els fills. I el més important d'aquella celebració és que es van començar a juntar amb un cor de germans a començar a somiar un país que encara estava per fer. Els actes que van celebrar-se, no només aquí, sinó arreu del territori, van ser multitudinaris, hi va haver conferències, misses. Quin és el missatge que vau voler donar a la gent? Va ser una cosa transversal, no només va ser una cosa única o exclusivament religiosa, sinó que va ser de cultura popular, de sensibilitat social, i per tant a la Comissió Abat Oliva hi havia gent de tots els colors, que diríem ara. I això va fer possible doncs, que la gent s'ho sentís molt seu de tots els cantons. I per tant el missatge era dir: recuperem la nostra cultura, recuperem la nostra identitat com a poble, perquè és el que ens farà possible tornar a inventar, després d'una guerra, amb tots els patiments que hi ha, tornar a reinventar la Catalunya que volem. L'any que ve es compliran 800 anys de la creació de la Confraria de la Mare de Déu de Montserrat, on s'organitzarà un pelegrinatge a Roma amb recepció del Papa Francesc. No sé si ens pot donar més detalls del que es farà. Això esperem. Aquestes coses van a poc a poc. Però el 1947, una de les coses que es va recuperar va ser precisament la rehabilitació o la revitalització de la Cofradia de la Mare de Montserrat, que ja té 800 anys. I això doncs, va fer doncs, que la gent tornés d'alguna manera a posar en la mirada a la Mare de Déu per això, no? Per evidentment, des del punt de vista de la fe, per imitar-la amb ella, la mirada de Jesús i del seu Evangeli, però després també per construir una societat en pau i una societat que tingués futur. Aquests 800 anys els volem celebrar doncs, ara fent un pelegrinatge. Per què? Perquè la cofradia recull el sentit popular de la fe, en el qual hi sou tots convidats, no? Aquest sentit que arrela i que fa possible doncs, que ens sentim aquí, en aquesta plaça, sense conèixer-nos, ens sentim germans. Per què? Doncs és aquest misteri que la Mare de Déu ens porta, no? Portar això al Papa Francesc doncs, és només portar la cofradia, però també portar el sentit popular de Catalunya en l'aspecte religiós i també l'aspecte cultural. El 2025 se celebrarà també el mil·lenari de la Fundació del Monestir de Montserrat. Quins actes estan previstos que es facin? El mil·lenari vol ser, igual que la cofradia o igual que les festes dels 75 anys, hem fet al revés, no ha sigut la gent en massa que ha pujat, sinó que la Mare de Déu, amb la imatge, ha retornat d'alguna manera la visita de tants pelegrins que any rere any pugen a Montserrat. Els 800 anys vol ser el mateix, no és tant venir a Montserrat, sinó anar a Roma. En el cas dels 1000 anys vol ser el mateix, no és tant celebrar la comunitat dels monjos, que tenim el mèrit que tenim, però no és sol, sinó també que cadascú s'ho senti seu, no? Que les associacions, que les parròquies, que les entitats puguin venir a celebrar-ho perquè ells també formen part, no?
D'alguna manera, la imatge més bonica és la de la muntanya mateixa, que són còdols de riu o són roques que van ajuntant-se. Doncs això és Montserrat. Una de les parts és els monjos, però l'altra part immensa sou vosaltres. Sense vosaltres, Montserrat seria incomplert. Això està clar. Perquè, i ja per acabar, explica'ns com es va fundar. Parlem dels orígens. Parlem del 1025 i parlem del pare de la pàtria, que és l'abat Oliva, que era bisbe i era comte, i per tant tenia els dos braços legislatius d'aquell moment. I pensant en Montserrat, va començar per un petit priorat, però la devoció a la Mare de Déu, i sobretot cap al segle XII, segle XIII, que és quan la imatge ja té més presència, aleshores van ser els pelegrins que van fer-ho, no? Els monjos que van fer en el seu moment, acollir aquesta realitat. I és des del punt de vista de la fe i de la regla benedictina, és acollir el bo i millor de les persones per cultivar-ho, i acollir també els seus sentiments i els seus dolors per acompanyar-los. No? Doncs ens quedem amb aquest missatge. Moltíssimes gràcies a pare Joan Maria Mayol, rector del Santuari, per acompanyar-nos avui. Ha estat un plaer. Doncs gràcies a vosaltres i us esperem a celebrar-ho totes tres coses. A continuació, nosaltres donem pas a un reportatge dels nostres companys de Pirineus Televisió sobre la transhumància i els seus beneficis. Endavant. Per què decidim fer transhumància? Doncs perquè nosaltres escoltem molt els cavalls, des del respecte, no? Fem un acompanyament molt respectuós, confiant en la seva capacitat d'adaptar-se al que és el seu medi natural, en realitat, no? I el cavall és nòmada i, a més, és moviment. La natura l'ha dissenyat per pasturar, per moure's, i moure's per pasturar. I això fa que ell es vagi desplaçant. I, evidentment, quan hi ha canvis climatològics en les estacions de l'any, doncs ell es desplaçaria, si no hi haguessin barreres humanes, diguem, o un paisatge tan humanitzat, i aniria a buscar el territori que li convé. Llavors nosaltres els hem d'acompanyar, perquè evidentment estem en un context humà, que ja no és segur pels animals, però el que intentem és seguir el seu moviment, sempre condicionats pels territoris que anem aconseguint. Que això és un gran repte, perquè l'accés a la terra és molt, molt complicat per nosaltres. Moment, per exemple, que nosaltres vam recuperar el camí Ramader Marina, que era del Garraf, a les muntanyes de Llívia, feia 70 anys que no es feia. Què vol dir? Que en el seu moment hi havia un cens al Garraf de 17.000 ovelles que transitaven tot Catalunya fins a arribar a les muntanyes de les Bulloses, a Llívia i al Pla d'Anyella, a lo que és la Molina. Ara això ja no es fa. Tot el trànsit de bestiar es fa en camió. Hi ha petites, i després imagina't amb el cavall, que el cavall és modern, aquí a Catalunya no hi havia cavalls. És el modern perquè és d'activitat, més d'esportiu i de plaer. No, i és un altre rotllo, i a partir d'aquí el cavall de sella mai ha fet transhumàncies. I això som els pioners. Llavors, està molt maco, divertit, molt aventura, però hem d'estar alineats també amb tots. Primer, una gran aventura, perquè aquest país ja ha perdut totes les tradicions, així rurals i d'enllaç a territoris a través de cramins i bestiar. I aleshores, per nosaltres és una molt bona aventura, difícil, en moments donat, però també és molt positiva perquè fem un molt treball amb una unió de persones, val? I llavors també donem coneixement de territori, persones que no coneixen, i activem també activitats també econòmiques del món rural. Jo penso que aquest projecte és un somni i és una història d'amor.
i l'amor és el que connecta un munt de persones que es fan voluntàries, sòcies i padrines del projecte. Això és la nostra xarxa de suport. Gràcies a això, a les persones, podem acompanyar aquesta reintroducció del cavall en el medi natural. Cavalls que venen d'abandonaments, maltractaments, la satisfacció de veure aquest procés de com animals que estan anul·lats física i emocionalment recuperen l'equilibri, la força en contacte amb la natura. Això que et dic ho podríem parlar en relació a una persona. Per tant, el cavall ens serveix de model, d'inspiració. És un gran ambaixador entre l'home i la natura. Després hi ha tot el retorn al medi natural. El cavall és un agent de conservació del territori perquè fa prevenció d'incendis i aporta biodiversitat, mantenint el paisatge mosaic que, jo anava a dir, estem perdent, però jo diria que pràcticament hem perdut en el nostre país. Nosaltres opinem que és necessari que hi hagi aquests projectes així, com pot ser de cavalls, o pot ser d'ovelles, o com pot ser d'altres coses, però la qüestió és mantenir el territori. No es tracta de la cosa que l'Estat es subvencioni o la Generalitat subvencioni per tenir terres i tot això, quan no es mantinguin. És a dir, les subvencions haurien d'anar doncs, per poder mantenir els terrenos, netejar-ho i això. Les decisions que prens abans i durant la conducció tenen conseqüències irreversibles en la teva vida i en la dels altres. Aquesta història està basada en un accident real. I en Pau ara és mort. I la Clàudia, de només 5 anys, també. Al volant, tria el bon camí. Generalitat de Catalunya. Desitges gaudir d'una experiència gastronòmica única? Si parlem de Montserrat, també hem de parlar de la famosa Escolania de Montserrat, que té molts anys d'història. Els alumnes, els escolans d'aquí, són els primers que tornen a les classes després de l'estiu a tot el país. Però avui, justament, tenen festa perquè el professorat avui aprofita per fer reunions per encarar el nou curs. Així que, aprofitant l'avinentesa, nosaltres també hem convidat a un professor i una professora, la Judit i el Martí, perquè ens expliquin la tasca del dia una mica. Bon dia, com esteu? Benvinguts. Bé, molt bé. Bon dia, gràcies. Molt content d'estar aquí. Sí. Com va ser això de venir a parar a l'Escolania com a professors? Bé, el meu vincle amb Montserrat és un vincle familiar. Estic casada amb un antic escolar. I també, paral·lelament, abans d'entrar aquí a treballar, doncs, vaig començar a preparar alguns escolans doncs això per fer les proves d'accés... candidats d'escolar per entrar aquí a l'Escolania, doncs, per fer les proves, per intentar doncs, que cada vegada tinguin un més bon nivell de llenguatge musical. I a vegades aquestes caramboles de la vida, canvies el currículum i et truquen, fem entrevista i bueno, també és això, una mica aquest vincle familiar de casa meva i de Montserrat, que en el fons és una família molt gran i molt petita també a la vegada. Un vincle que tu també, Martí, tens en certa manera perquè tu havies estat antic escolar. Sí, exacte. Vull dir, jo, diguéssim que porto lligat aquí des dels 10 anys, des de que vaig entrar, el 2005, i diguéssim que bueno, vaig passar els 4 anys com a escolar, perquè ara sí que en són 5, en són un mes, però jo vaig ser de l'última promoció, que eren 4 anys, i res, llavors vaig marxar, vaig fer la meva vida, però sempre
està una mica lligat, no? Fins que jo vaig anar a estudiar els estudis superiors de música en pedagogia de clarinet, perquè sóc el professor de clarinet, i fins que també em van trucar i em van dir: "Ei, sabem que has acabat la carrera, com que ets antic escolar, ets de la casa, doncs t'agradaria tornar, no?" I jo, doncs, encantadíssim, i ara crec que ja és el sisè any que estic aquí i molt content. És especial poder ser professors d'aquí, ho porteu amb un orgull especial. Entre aquí i estar en un institut, doncs, què, sí, com no es viu? A veure, sí, clar, en el fons això és un centre del rendiment musical, és a dir, com un car de Sant Cugat, com una masia, doncs enfocada a això, al cant coral, bàsicament, al servei de l'escolania, a la basílica, bàsicament, no? També hi ha els concerts i tota la part pedagògica que envolta l'escolania, però sí, sí, evidentment, és un lloc que t'hi trobes molt a gust, la veritat. A molts nivells, hi ha a nivell del professorat, un nivell, bueno, hi ha molt bon ambient i sempre això ajuda moltíssim, a molts nivells, sí. Sí, sí, treballa diferent, no? Diguéssim que no és el fet de també haver de pujar a la muntanya cada dia a fer revolts o agafar cremallera, sí. ja et canvia una mica tota la perspectiva. Però... Clar, perquè d'on veniu? Exactament. Jo sóc vigatana. Jo sóc vigatana, ara visc a Centelles, però bueno, agafo el cotxe, pujo cap a dalt, agafo l'eix, baixo, i també és una estona meva de tranquil·litat, 50 minuts de cotxe, allò, sí, aprofitant per fer altres coses, escoltar altra cosa, la carretera és bona, no és com la P7 ara que està fatal, però no. Fantàstic, deixo el cotxe baix i després agafem el cremallera per pujar, perquè a vegades és molt complicat aparcar aquí dalt. Sí, en el meu cas, bueno, la Judit, oi, puges cada dia? Sí, jo vinc cada de dilluns a divendres. Sí. En el meu cas, els professors d'instrument pugen només un dia a la setmana, que són els dimarts, a treballar, a fer totes les classes d'instrument. Llavors, clar, només pujo un cop, llavors agafo el cotxe des de Caldes de Montbui, que és el meu poble, i sí que em faig els revolts, però com que és un cop a la setmana, vull dir que no hi ha cap problema. No tothom pot dir que ve a treballar a Montserrat. No. Sí, no, no. Sí, no, no. Sí, la clar, veritat sí, és que sí. No. I aquí hi ha molt de nivell, com dèieu, eh? És com un centre d'alt rendiment. Sí, sí, sí. Bueno, s'han de passar aquestes proves. Clar. I... Sí. Sí, clar, al fons és això, és una escola que es munta a partir del cor, no? Ha vingut tot del cor. Doncs les classes d'educació general, a la part de residència que tenim, que evidentment hi ha escolans que es queden, doncs, a dormir cada dia, hi ha escolans que no, alguns que fan mig-mig, alguns dos o tres dies, a mitja setmana se'n tornen a casa, els tornen a portar, vull dir que és molt flexible en aquest sentit, no? I, uh-huh. I de fet, l'origen de fa, ara no recordo exactament els anys, però 700, sí, però sí. 700 anys és això, un cor dedicat a la litúrgia de la basílica, que és el que encara continuen fent. Que és la missió principal. Exactament, sí. Que surten a la una, a cantar la salve, i després al vespre, a tres quarts de set, a les set, sí. Alguna cosa així, surten a les vespres. 700 anys, dèieu. Sí, sí. Que, documentat. Ara sí. no voldria això, però més o menys. Potser més i tot, sí, sí. Però sí. Vosaltres, en part de l'Incomú, que sou professors aquí, també formeu part del cor d'Obeses. Sí. Això com ha estat? Bé, això va ser un projecte iniciat des d'Obeses, des de l'Arnau Tordera, l'Arnau Bordó, en Jaume Coll i el bateria en Maiol. Bueno, va ser una cosa com bastant, no vull dir estranya, però aquestes casualitats de la vida, un dinar familiar del 2014, em sembla que va ser. En Maiol ens va comentar a mi i en Joan Mas, el meu marit, que també forma part del cor d'Obeses, que és el vincle familiar que tenen ells dos, doncs això, que estaven buscant muntar un cor per Obeses per un projecte molt concret, que era que havien orquestrat per a banda simfònica per Obeses i per cor de 12 veus, per a cor mixta, tot el CD de Monstres i Princeses. I va ser com, bueno, tot aquest projecte, vam fer un concert, si no recordo, el 20 de maig del 2015 a l'Auditori de Barcelona, i bueno, va haver-hi com una gira de, jo diria que al voltant de 15 concerts, més o menys. Vam anar a Lleida, vam anar a Girona, Sant Cugat, vull dir, ens vam moure molt pel país. I, bueno, com que era una formació molt particular, només que cantem només amb Obeses, es va quedar, doncs, el cor d'Obeses. I de tant en tant, doncs això depèn de la gira, hem fet algunes altres participacions. Ara just n'acabàvem de veure unes imatges. Ah, molt bé. Sí, bueno, mira, aquesta és de l'últim concert. Sí, sí. Que vam fer ara el 4 de juliol a Castelló, no? Castelló d'Empúries. És combinable, sí. La vida de professors aquí a Montserrat. Sí, amb prou. Sí, perquè els concerts aquests sobretot són bastant tard al vespre, sí, no? Sí, som al vespre i... Hem arribat a fer a les 12 de la nit de concerts. Clar, nosaltres venim del món del clàssic, no? I això... A les 12 de la nit, normalment,
l'acabes i te'n vas a dormir. El tenim lliure. Però sí, sí, a vegades hem acabat a les dues o les tres, clar, i ells encara s'hi queden més, vull dir, el desmuntatge de tot l'escenari, d'instruments, bueno, és tot en una gran organització. I a part d'això, també formeu part d'un altre grup, en aquest cas els dos no, sinó tu, Martí, veritat? Sí. Encara tens una altra forma d'un grup musical. Sí, diguéssim que un altre vincle que hi ha aquí és que amb en Joan, amb el seu marit i amb dos cantants més, amb dos companys més, que un d'aquests dos també és antic escolar, o sigui, dels quatre que som, tres som antics escolans, tenim un grup de música barbershop, que ens diem Metropolitan Union, i bueno, ja portem, crec que, quasi prop de 7-8 anys junts, i és el nostre projecte personal d'una música que trenqui l'estil on sempre treballem els quatre, que és l'estil clàssic, i el treballar amb aquest estil més modern i així doncs, també ens agrada molt. I és, bueno, és un grup que hem donat voltes una mica per tot Catalunya, hem treballat molt. Sí. Estem aquí. Clar, això és durant el confinament. Durant el confinament, un dels vídeos que vam fer per encara dir a la gent que estàvem allà actius. I sí, estem molt contents de poder seguir amb aquest projecte. Llavors avui, però, que esteu aquí a Montserrat, us toca en reunions com a profes, eh? Sí. Avui? Sí, avui és la reunió principal, no? La més important, no? Per començar el curs. Sí, en diem la jornada de Can Martorell, perquè normalment es feia a Can Martorell. Però no s'ha fet... Des del Covid, bueno, que s'ha mogut. Jo diria que no n'he fet cap de jornada a Can Martorell, però encara es conserva el nom, no? I és una petita, doncs això, trobada de tots els professorats, d'educació general, dels educadors... Ens posem al dia... Sí, explicar novetats del curs, i normalment també s'aprofita per fer, doncs, es convida algú per fer una xerrada, doncs, de pedagogia o de qualsevol cosa relacionada amb nosaltres o que ens pugui interessar. Clar, tu, Martí, que tens aquesta experiència com a antic escolar, deus tenir mil anècdotes i records d'aquella època. Això t'ho pot dir la Judit o també la meva dona, que són expertes en què se saben totes les historietes. Sí? No? Vull dir, entre el gremi... Alguna te'ls podries explicar. No, entre el gremi i sent petits, no, nens i mig adolescents, diguéssim que feies les trapelleries d'aquella edat, no? I tens unes quantes per explicar, no? Però, sí, no? Bueno, sí, perquè en el fons els escolars, això és una escola normal que no és normal a la vegada, vull dir que tenim moltíssimes activitats, moltíssimes coses, i els nens són nens normals. Són nens, i el fet de... I per tant fan trapelleries amb tots els altres. Exactament, són com qualsevol nens de l'edat, doncs, des de quart de primària fins a segon d'ESO. I el fet de créixer aquí i dormir tota la setmana aquí normalment, no? Doncs fa que la imaginació creixi i puguin sortir moments divertits. Com et condiciona això? És a dir, és un dia a la setmana que surts, que tornes a casa i la resta de la setmana la passes completament aquí. Sí, bueno, al final t'hi acabes acostumant, no? O almenys la majoria sí que ho fa. Bueno, jo recordo que era un dia i mig que podies estar amb la família, era el divendres al vespre i tot el dissabte, i era un dia per aprofitar per fer alguna activitat al teu poble, encara mantenir el vincle amb els amics o família, i era la manera com per no estar una mica més despenjat, no? Que antigament potser quan hi havia més l'internat sí que no hi havia pràcticament vacances, sí, però, entre cometes. Per exemple, però en Joan sí que va viure... Exacte, ell és de les promocions que tenien des baixava. De divendres fins al diumenge al matí lliure, però per exemple el meu marit no, estaven internats tot el de dilluns i diumenge, tenien un cap de setmana de permís, em sembla, el trimestre. Sí, bastant. Però és quan recorda, bueno, les millors activitats d'anar a pujar, a escalar... Els dissabtes fent excursions. Sí, baixem a la piscina, anem a fer partits de futbol, no sé què... Clar, feia un ambient molt familiar, no? Les famílies es quedaven a l'estotgeria o a les cel·les. Clar, de cop potser t'arribaven a sopar, o això ho explica molt el meu sogre, de cop 5 o 6 escolans que no t'ho trobes, ah, venim a sopar. Aquest ambient, sí, doncs, això de fer família, de fer caliu, és algo que, bueno, que encara es conserva, eh? Vull dir que les famílies... No ens ho imaginem així, o no sabem, no? Com exactament deu ser la vida dels escolans, sí, passa que passen un munt d'activitats. Tampoc s'explica molt, Sí, en el fons és això, és una escola normal, que és, bueno, d'educació general, l'escola de música. Clar, també és això, els nens es lleven, tenen el seu horari i acaben aproximadament a les... Això, a quarts de 8 del vespre, a les 8, sopar, l'estona de recreació... Exacte, vull dir que, en el fons, sí que, evidentment, hi ha moments d'enyorança, no? Però, al final, t'hi adaptes. Passa el dia, no? I concerts que tingueu previstos per ara? Doncs mira, avui al vespre tenim concert amb Obeses a Camp Llong a les 21:30, 21:45, encara hi ha entrades per si algú s'anima. És un projecte molt bonic, ens ho passem nosaltres molt bé.
creiem que la gent també s'ho passa molt bé. Sí, sí, sí. I amb el cor d'obeses, doncs, ens queda... Ara, clar, com que la temporada d'estiu ja s'està acabant, els concerts minven una mica, però esperem poder-ne fer més. A part, també seguim compaginant la feina de, també del professorat que fem aquí, tant la Judit com jo, amb la nostra carrera musical, diguéssim, com a músics, no? Diguéssim, fent tots els concerts i tot. Teniu temps per a tot, eh? Intentem. Ho busquem també, a vegades. No? Com tothom té la seva vida, les seves hores, o sigui, el dia dona per lo que dona, no? Per tant, sempre s'ha de buscar. I més els músics que hem d'anar buscant de tot per aconseguir, doncs... Clar, i acabar fent de totes les feines, doncs també fer-ne una, oi? Exactament. Moltes gràcies als dos, a vosaltres, Judit, Martí, per acompanyar-nos avui, i molta sort també en els propers bolos que tingueu. Perfecte. I nosaltres ara canviem de tema, perquè els nostres companys de Lleida Televisió ens presenten a continuació el Raïmat Arts Festival, que enguany celebrarà la seva primera edició. Endavant. Raïmat Arts Festival és el primer festival que organitza la Fundació Comunitària Raïmat Lleida. I avui, per explicar-nos com serà aquesta primera edició, ens trobem en un lloc màgic. És el Castell de Raïmat. I precisament aquí ens en sortirem de tots els dubtes que podem tindre per aquest primer festival, que es farà el dia 15 i 16 del mes d'octubre, i que avui mateix, si entreu al web, ja podeu adquirir aquestes entrades. Unes entrades que ara mateix l'Helena ens explicarà el perquè d'aquest festival i, sobretot, quin és el seu objectiu. Helena, primer de tot, i abans que m'ho expliquis, quin lloc més màgic? Moltíssimes gràcies. Estem encantats de tenir-vos aquí al Castell de Raïmat i presentar-vos aquesta iniciativa que és el Raïmat Arts Festival de la Fundació Comunitària Raïmat Lleida, de l'Eix de Cultura. D'on sorgeix la idea de fer un festival d'aquestes característiques? Jo sempre he pensat que la cultura és una eina d'impactar en el territori, de promoure bones activitats i també de promoció econòmica, evidentment, no? Per la contractació local, també és una... dona a conèixer els productes que tenim, sobretot la gastronomia, el paisatge, les persones, i això ho fem a través d'aquesta activitat cultural. Una activitat cultural que, com dèiem, les entrades ja poden adquirir-se. Seran dos dies al mes d'octubre que, a més, estareu agermanats amb un altre festival que arriba d'un altre lloc, com el vi també és protagonista i que, en aquest cas, tu tens una molt bona amistat. Sí, efectivament. És el Festival Napa Valley de Califòrnia. Jo vaig estar treballant fa molts anys a Califòrnia i jo, quan veia aquell paisatge, aquest producte, aquella gent, em recordava molt la Raïmat, a Lleida, les vinyes... Absolutament. I sí, és veritat que ens porten una mica avantatge en temes de promoció, en temes de turisme, però tenim la base molt bona i jo crec que... Bueno, els van convidar, de fet vam trucar als americans, els van convidar a Lleida, ens va rebre l'alcalde, van visitar la ciutat, van visitar bodegues del territori, paisatges meravellosos, els vam donar bona gastronomia, bons vins, que tenim aquí unes quantes bodegues espectaculars, i van gaudir molt. Els va encantar la proposta del que els van fer, de fer un concert, un festival agermanat, Festival Napa Valley i Raïmat Arts Festival. Tenim els mateixos valors, tenim un objecte, que és l'impacte al territori, i absolutament 100% solidari. Llavors, és que tot es va ajuntar molt, molt fàcilment. Parlant d'aquesta solidaritat, on aniran a parar els beneficis del festival? Tenim un projecte de formació per a persones vulnerables en temes d'excel·lència, en temes de qualitat, per tractoristes, amb l'empresa John Deere de tractors, amb els concessionaris Vicens, amb la Fundació United Way, a Espanya, i amb la Fundació Comunitària Raïmat Lleida. Aquests sectors, amb escoles agràries del territori de Lleida, volem fer unes masterclass de tractoristes, perquè hi ha una falta, hi ha una manca de tractoristes per fer un bon treball. I, a més, és una manera de pujar la categoria professional i econòmica de les persones que tinguin aquesta formació. I, a més, en un lloc com aquest, que en aquest cas al nostre territori, sempre són necessaris aquest tipus de treballs. Exactament, exactament. Està molt, molt adient amb el territori que estem. És una de les primeres accions que fareu des de la Fundació, però quins són els objectius que us heu marcat per al proper any?
Del festival o de la Fundació? Una mica en global. Ah, molt bé. Tenim quatre eixos d'actuació. Un eix social, on hem fet un grup de treball amb entitats socials de Lleida, amb discapacitat intel·lectual, amb gent gran, amb persones vulnerables en general, i farem molta feina plegats. Aquest grup de treball serà molt executiu. Després tenim una part d'aquesta acció cultural, que és el que volem, és replicar aquest festival cada any, no que sigui sostenible en el temps. Després, i també recuperar tradicions, la festa a la Verema, tenim temes d'esports, temes de pel·lícules, tema de tradicions important, i gastronomia. Després tenim un eix d'innovació amb el Raimat Lab, que físicament està aquí també, és un espai meravellós amb les últimes tecnologies, i volem que hi hagi que les empreses del territori treballin el triple impacte, social, econòmic i ambiental. I també els joves que vulguin emprendre puguin crear les seves startups. I per això hem fet projectes i estem en aliances amb les empreses de B Corp, els de Ship2B i diverses que volem emprendre juntament. Projectes de futur i, a més, molt interessants. Helena, ara per ara, el festival, que el tenim ja a les portes i que al web podem trobar tota la informació. Moltíssimes gràcies per rebre'ns a casa teva, al teu castell únic, que és el castell de Raimat, que avui hem tingut la possibilitat de conèixer una mica més. Felicitats. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Tenim el talent i la preparació per menjar-nos el món. Tenim l'empenta per detectar on hi ha oportunitats i saber-les aprofitar. Tenim la capacitat de reinventar-nos tantes vegades com calgui. Tenim l'ADN aquell que ens mou a investigar allò que ens fa millors. Tenim la força i la inspiració per ser referents i créixer més enllà de les nostres fronteres. I sobretot tenim la manera perquè tot això que tenim sigui una realitat. ICF, la banca pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. El mar, que n'és de bonic i majestuós. Com ens fascina la seva calma i com ens impressiona la seva força. Per això, a Sunboat, ens agrada fer-te sentir més a prop d'ell. Comptem amb més de 40.000 vaixells de lloguer arreu del món i el millor preu. Més de 100.000 persones ens han donat la nota màxima de 5 estrelles. Més informació a sunboat.es. Somies un estiu ple d'aventures? El Baix Llobregat. Som el teu estiu. Clara, jo et volia fer una pregunta ara. Tu has escalat mai? No, escalar mai. Excursions per Montserrat, les que vulguis, però escalar mai. I tu, Mireia? Mai, et fa una mica de respecte, això? Sí, bastant. Sí? Jo tampoc. Jo el rocòdrom un parell de vegades, com a molt. És que t'ho dic perquè ara tenim un parell d'escaladors, una escaladora i un escalador, Llorenç, i l'Alba, bon dia. I també ens acompanya l'Anna Fargas, que és la responsable de la secció d'escalada del Patronat de la Muntanya de Montserrat. Benvinguda, Anna. Gràcies. A grans trets, com es regula l'escalada aquí a Montserrat? Explica'ns. Sí, mira, doncs, en principi, si voleu, us explico aquí davant del pla perquè es veu més bé i més gràfic. En principi, doncs, en funció dels nius que es localitzen d'aus rapinyaires que hi ha aquí a la muntanya, es classifiquen en diferents zones, vale, de regulació. Hi ha la vermella, la blava, la verda, segons en funció de l'espècie i de la seva sensibilitat, és un color o un altre, i també llavors s'acoten diferents èpoques de regulació. Val? Normalment, l'època de reproducció de les aus, que és la que es protegeix més, és del gener a juny. Val? Llavors, en aquesta època no es pot escalar amb aquestes zones que hi ha grafiades al mapa. La resta de l'any sí, tot normal. Val? Això es fa per protegir les aus rapinyaires. Llorenç i Alba, vosaltres sou habituals aquí a Montserrat, no? Això us ho sabeu més que bé, suposo. Sí, bueno, jo ja fa uns 7-8 anys que escalo i diguem que Montserrat doncs, ha estat com el pati de casa, no?, per aprendre a escalar. Com el pati de casa? més o menys, per dir-ho d'alguna manera. També és una muntanya arriscada per escalar? És a dir, és especialment complicada?
Crec que el nivell de dificultat el pots buscar una miqueta tu, no? Perquè tens vies com amb més equipament, que són més segures, i després doncs, pots trobar doncs, vies doncs, amb més exposició, que potser t'ho has d'equipar tu mateix, i bueno, aquí hem portat una miqueta de material per explicar-vos una miqueta. Que sí, que hi tenim per aquí, perquè ja. Aquí hi ha moltes coses que desconeixem. Per començar, jo us ensenyaré l'arnès, no? Que bueno, això és el que ens posem a la cintura, i és on nosaltres doncs, ens lliguem la corda, i és a l'extrem de la corda és on ens assegura el company. També una altra cosa important a nivell de seguretat és el casco. Aquí a Montserrat doncs, bueno, és una muntanya doncs, que poden caure pedres i això ens protegeix el cap. També doncs, si li deus diners al company de cordada, doncs, que no et tiri un mosquetó, coses així. No? Important. Una altra cosa que fem servir els escaladors doncs, són els peus de gat. És aquest tipus de calçat que té una sola de cautxo doncs, que ens facilita doncs, quedar-nos com més adherits a la roca. I bueno, una altra cosa que també portem és el magnesi, que aquesta és una bosseta, que a dins portem com un polset blanc, que el que això ens ajuda és doncs, per les mans, doncs, per si la suor, i doncs, que també ens ajuda a agafar-nos millor. Alba, parlaves de company. L'escalada és una feina en equip? Sí, sí, sí. Bueno, jo, en aquest cas, la via llarga, bueno, tant la via llarga com l'esportiva, sí que són disciplines que generalment fas amb dues persones. També hi ha l'opció d'escalar sol, però jo personalment no la controlo tant. Perquè tu, Llorenç, també escales sol, escales amb equip, com ho fas? Normalment escalo amb companys, no? Per mi també és una mica la gràcia que té l'escalada, no? El fet també social, no? De poder anar amb amics a escalar, compartir experiències, tot i que bueno, a vegades hi ha una experiència personal, doncs hi ha algun dia de tant en tant, o perquè no trobes company, o perquè ho esculls així, que esculls fer un itinerari en solitari, no? Que no vol dir que vagis en perill de caure sense corda, sinó que hi ha tot un sistema d'assegurament que es fan amb corda, no? Que bueno, pots escalar en solitari amb les mateixes garanties de protecció i seguretat que si anessis amb un company. Tot i que aneu amb cordes i aneu amb aquests, bueno, com deies, no? Que ho cuideu, la vostra seguretat, l'escalada és un esport de risc. Llavors, quins consells dones per la gent que estigui pensant si endinsar-se en aquest món o no? El primer consell és que t'has de formar. Vale? I després hi ha una altra cosa que s'ha d'assumir, és que tu entres en una activitat que té un risc, sigui quin sigui. Llavors el risc el pots minimitzar amb una part de coneixements, si jo sé fer-me bé un ús de la corda, o sé assegurar-me bé, o assegurar un company bé, minimitzo aquests riscos. Però tal com explicava l'Alba, doncs, si et cau una pedra és una cosa que no pots controlar tu. Si se't trenca una pedra quan escales i tens risc de caiguda, això s'ha d'assumir. Llavors intentar, que hi ha una corrent una mica amb l'escalada que intenta liquidar aquest risc, és una mica irreal, no? Perquè anem a fer una activitat que té un risc. Llavors anem a controlar, anem a conèixer quina és l'activitat, anem a mirar on ens posem perquè no siguin vies superiors al nostre nivell on ens podem fer mal, però tot i així hi ha un risc intrínsec, que és que estem a la natura, que la natura té uns components que a vegades se'ns poden descontrolar, no? És la gràcia. Té riscos, però al mateix temps enganxa molt, diuen l'escalada. I prova d'això és que aquí a Montserrat hi ve gent de tot el món. El gran poder d'atracció també que té Montserrat, no? Com és que enganxa tant? Què us fa sentir, escalar? Per mi és una mica aquest component del risc, no? La superació de situacions que pots arribar a una mica de col·lapse mental i tot, no? Agafar compromís a la muntanya, no només escalant, sinó pots fer alpinisme o pots fer altres activitats que comporten un risc. Llavors, clar, quan més risc hi ha i més risc superes, hi ha una satisfacció. Pot haver-hi un component d'adrenalina, però hi ha tot un altre component. I després el que comentava abans, el tema social, no? Vull dir, les experiències, doncs jo porto més de 25 anys escalant, les que he viscut amb companys, amb situacions que... No, que et posen una mica al límit i tot això, doncs clar, crea un punt d'addicció, no? Alguna situació d'aquestes que recordis, que ens puguis explicar? No, n'hi ha múltiples, no? El que passa, bueno, a vegades doncs això, et poses en un itinerari que és superior una mica a les teves dificultats, o que està així, o que t'enganxa una tempesta, o coses així, que dius, bueno, d'aquí com sortim d'aquí, no? D'aquí com ho fem? No, ara no se m'acudeix cap en concret, però... Sí, una altra cosa important és mirar el temps abans de sortir a escalar. Molt important, oi? Sí. Molt important. Sí, sí. Mirar el temps i, Anna, també mirar la pàgina web, no? Per, ho hauríem de fer per el que ens comentaves abans. Sí, clar, per venir a escalar aquí a Montserrat, com a qualsevol parc natural o espai protegit, doncs s'ha de mirar abans d'anar, perquè cada espai protegit té una normativa, no? A seguir, a respectar. Llavors, a la pàgina web del Patronat de Montserrat trobem a la secció d'escalada tot el mapa aquest interactiu, actualitzat, cada any, cada mes...
I clar, s'ha de mirar abans de venir. Has de mirar també les guies d'escalada per les vies que vols anar a fer, no? Programar-t'ho i planificar-t'ho, mirar la meteo, la meteorologia, i mirar la web del patronat per saber realment si la via que vols anar a fer està regulada en aquell moment o no, si es pot fer o no. Si no es pot fer, doncs busques una altra alternativa, que n'hi ha moltes. Aquesta muntanya és molt gran i actualment disposem de, bueno, hi ha unes 5.700 vies inventariades aquí a Montserrat, per tant, poques no són, tens moltes opcions. I pots fer molts tipus d'escalada diferent, també, suposo. Sí, aquí a Montserrat hi ha una miqueta del ventall d'escalada, doncs, clàssica, escalada esportiva, artificial, i escalada, doncs, que ara, doncs, potser es fa més, que es diu tradicional, o sense expansions fixes, no? Que tu vas amb els friens o descons, aquests materials que hi ha aquí, val? Llavors són vies que potser no hi ha assegurances fixes posades, i aquestes que són mòbils, doncs, tu vas progressant, les vas posant, i el company que ve de sota les va traient. Per tant, no deixes res a la paret, que també és com més sostenible, no? Exacte. I en un parc natural, doncs, bueno, doncs també està bé tenir-ho en compte. I no deixar la petjada humana sempre. Exacte. Que es pugui evitar, oi? Exacte, sí. Clar. També escalant es descobreixen racons que si no escalessis no ho faries de cap altra manera. No sé si em podríeu destacar el vostre preferit. Jo, per mi, el meu preferit és el Cavall Bernat, que justament també hi ha una moreneta a dalt, i bueno, per mi és un lloc que, doncs, bueno, per coses de la vida, no? La meva àvia sempre em deia, ostres, si vas a Montserrat, fes-li un petó a la moreneta. I doncs per mi és un raconet que, no sé, potser em connecta amb la meva part més espiritual. I Llorenç? Jo, per mi, és la part de la zona d'Ecos i de Frares, la part interior, més interior de Montserrat, no? Que és on estem una mica més allunyats de les carreteres. Possiblement no són les parets més espectaculars ni altes, però sí que hi ha tota una sèrie d'agulles i monolits, no? Que et quedes com més recollit i és més fàcil trobar com ragonets que dius, quina tranquil·litat, no? Sí. Tu, Llorenç, també hi tens un refugi aquí a la zona. Sí, bueno, el refugi és de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Jo fa 5 anys que sóc el guarda del refugi. Llavors, per mi, doncs, clar, Montserrat és una mica la meva vida, no? Vull dir, tant a nivell laboral i a més un refugi més que una feina és quasi una manera de viure. També tinc la família aquí, visc al Bruc, vull dir que, diguem, que estic aquí una mica atrapat a Montserrat. Us sentiu encantat. Sí. Us sentiu com casa vostra, com deies. I a més, ara has esmentat el Bruc. Al Bruc, justament, hi ha un bar que només és per escaladors? No. El que passa que tant el Bruc com el Monistrol, com històricament han sigut el lloc de parada dels escaladors, tant per anar a esmorzar com quan baixes d'escalar, doncs hi ha bars que pràcticament, segons quines hores i quins dies, un dissabte a la tarda, doncs hi ha bars del Bruc o d'aquí de Monistrol que... El 90% de la gent que allà són escaladors, no? Cada cop n'hi ha més. I el refugi, quin tipus de gent hi passa? Què hi venen a fer? Sí que passen escaladors, com van de passada, doncs, com pugen o baixen de la zona, està a la zona d'agulles, no? I llavors, doncs, sempre d'allò. I llavors també hi ha molta gent que és públic familiar. Com excursionista, gent que fa, per exemple, la travessa de Montserrat en 2 dies, doncs és un lloc d'aturada per dormir-hi, i doncs, això, gent que fa circulars, i així, doncs, pares allà, doncs, a dinar o a dormir. Una mica públic del país i generalment gent excursionista. I tu que hi fas immersió? Absoluta, Montserrat. Anna, també escales? Sí, també escales, també, sí. Sí, sí. El teu racó preferit, que abans no... Jo, per mi, potser... Tinc uns quants, però potser el que més és Sant Benet, que és aquesta zona d'aquí, que ara no es veu, eh? Això és Gorros, doncs l'altra banda. Bueno, són unes agulles i una zona que sempre m'ha agradat molt, i ha anat molt, i per mi allà em connecta, no ho sé, amb algú que no es pot explicar, no? I estic super a gust sempre. Però bueno, a la muntanya en general també estic una mica atrapada com el Llorenç. Crec que tots tres ens sentim com a casa, no? Perquè també visc per aquí, treballo aquí, escalo aquí, és com, mira, vull dir que sí. Es nota que sou amants de la muntanya. Sí. Moltíssimes gràcies als tres per acompanyar-nos. A vosaltres. A vosaltres. Gràcies. I ara nosaltres anem a conèixer la ruta dels Tolls de la Caramella, perquè els nostres companys de les Terres de l'Ebre ens ho expliquen. Berta Treig, ja ho teniu tot a punt? Hola, companys, doncs sí, ja ho tenim tot preparat per iniciar aquesta ruta dels Tolls de la Caramella. Precisament ens trobem al primer toll, que és el punt de sortida. Els que l'han recorregut diuen que hi ha aigua per tot arreu. Aquesta aigua baixa des del Barranc de la Caramella, que és precisament el que dona nom a aquest itinerari. Alguns fins i tot s'atreveixen a dir que és una ruta que es pot equiparar als paratges del Vietnam.
però qui ens ho podrà explicar això molt bé és l'Albert Segura, president del Trail Roquetes, qui se la coneix de memòria. Albert, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Quines peculiaritats hi trobem en aquesta ruta que fa que tantíssima gent que viu a l'entorn la vulgui recórrer? Bé, hem de tenir en compte que estem a la vessant del massís dels Ports que dona al mar. És un barranc molt ferèstic, és el que li dona la principal característica. És un barranc que té la seva part humida, també molt, molt estrany en un clima mediterrani, i sobretot que és una zona poc concorreguda, tècnica, i que, com podeu observar, en formes rocoses molt espectaculars. Com ho diem, la protagonista aquí és l'aigua. Podem trobar fins a 7 tolls d'aigua, però com podem observar, no són construccions naturals. Això ho ha fet l'home en alguna finalitat? Bé, aquí al segle XIX l'enginyer Carballo va construir una sèrie d'infraestructures hidràuliques, una sèrie de preses que es troben una miqueta més a dalt, en el sentit de portar canalització d'aigua a les ciutats limítrofes de Tortosa, Roquetes i voltants, aigua de qualitat, aigua de la Caramella, que fins i tot la Societat d'Aigües de la Caramella encara existeix actualment. Per fer aquesta ruta, no sé si la podem fer en qualsevol condició que física que tinguéssim, la podem fer també nens? Bé, la ruta des del pàrquing que hi ha, del parc natural, a l'entrada de la Caramilla fins aquí, és una ruta, si només és arribar aquí a les primeres bases, és una ruta que es poden fer en nens, és una ruta curta, que en mitja horeta pots arribar, mitja horeta més sortir, un quilòmetre i mig, dos. Si vols ja anar una mica més cap a dalt, fer una ruta una mica més circular, ja és més complicat i és més per a gent més preparada. L'inici pot venir tothom. Déu-n'hi-do, moltes gràcies, Albert. Una ruta que, per cert, avui no farem, perquè a l'estiu.cat us portem coses faciletes, que les poguéssim fer amb tota la família i que ocupin poc temps per dedicar en aquests dies, sobretot tan calorosos que ja s'acaben. Però avui volem parlar-vos d'un altre tema, precisament un tema que ara és molt mediàtic, la massificació. I ho volem fer amb la Laura Queral, que és educadora ambiental del GPEC. Laura, moltíssimes gràcies per atendre. Gràcies a vosaltres. Parlem d'aquesta massificació. De quina manera nosaltres la podem evitar com a ciutadans? Bueno, primer de tot, quan volem accedir al medi natural, coneguéssim o no coneguéssim l'espai, seria interessant poder parlar amb els tècnics de l'espai natural i preguntar com està la zona, si és accessible, si és una zona que tot el públic hi pot anar. Hi ha zones del port que la majoria d'ells tenen propietat, per tant, estem entrant a casa d'algú. O si, per exemple, les zones d'aigua, que són molt llamatives, és un espai que es pot banyar o no. En aquest cas, que és la Caramella, no està permès el bany. Llavors, això no és un caprici de nostre, sinó que simplement és per evitar malmetre el medi ambient, l'hàbitat on nosaltres volem gaudir-hi, doncs seria interessant preguntar directament a l'espai natural, que és qui gestiona els espais, com està la zona i si veiem que realment està massificat en aquell moment, doncs seria interessant fer un canvi de plans. I un consell, Laura, per tota la gent que ens estigui veient des de casa, què han de fer abans de sortir a la natura? Pues, com us comentava, saber on volem anar, saber què ens hi trobarem, informar-nos de l'entorn, de les condicions, com explicava el company, no, Albert, que si és adaptada a una ruta adaptada a famílies o més tècniques, saber on anem. I a més saber quines limitacions hi ha del propi entorn, quines accions s'hi poden realitzar i quines no, i cuidar-ho com si fos casa nostra, que és el que és, per tant, deixar-ho molt millor del que hem trobat, i això vol dir com si no hi haguéssim passat per a res. Doncs moltíssimes gràcies, Laura, i nosaltres ara el que farem és seguir caminant, perquè encara ens queden uns quants quilòmetres per recórrer. Ens acomiadem, però seguim fent aquesta ruta molt recomanada per tota la gent de casa per conèixer un indret molt desconegut a moltes zones de Catalunya, el port i, sobretot, el barranc de la Caramella. Moltes gràcies, Berta Reig. Nosaltres seguim aquí a l'abadia de Montserrat. I abans de seguir, Mireia, amb quin vehicle has pujat? Jo és que soc molt de cotxe, llavors he pujat amb cotxe. Sí. Jo també he pujat amb cotxe, però teníem altres opcions, a peu, a cremallera o bé en telefèric. Exacte, sí, és que fins aquí a l'abadia es pot arribar amb telefèric, amb aeri. Es diu que fa més de 90 anys que funciona i molts d'aquests anys els ha treballat el Felip, que avui ens acompanya, oi, Felip? Bon dia. De fet, els últims 15 anys sí. Hi has treballat a l'aeri. Com ha estat aquesta experiència? Explica'ns-ho. Molt bona, de veritat que sí. Perquè després d'estar tants anys tancat en una fàbrica, arriba aquí a la muntanya i l'aeri és molt guapo.
per mi, eh? La teva tasca exactament a l'aeri? Quina bueno, ha estat? Era maquinista, cabiner, que diem, i a la taquilla a vegades, vull dir, fèiem una mica de tot. Però últimament potser estava més aquí dalt a la cabina, el conductor. Què t'hi va portar? Com hi vas arribar tu a l'aeri? Pues un amic, que jo li vaig ensenyar a treballar a la fàbrica, després la fàbrica ja anava malament, va plegar ell, va vindre a l'aeri, després em va trucar Felip, vine, jo no volia vindre perquè tenia por, les alçades no m'agraden gaire, no gens, i no volia vindre, ni a l'entrevista siquiera. Però allò que dius, algú em va dir, vés, no perds res, i vaig vindre i em vaig enamorar de la muntanya. I què t'ha portat la muntanya durant tots aquests anys? Molt, de veritat que molt. Alguna experiència que en destacaries? Segur de moltes de les que has viscut. No sé, però vull dir, és que t'enganxa. Jo visco, la tinc tot al frente vivint, però no és el mateix treballar aquí que veure-la de lluny o vindre molt sovint. Estic enamorat, de veritat, de la muntanya, perquè és... I has hagut de superar les teves pors, doncs, les vaig superar. Pujant a dalt de la cabina, amb un responsable que era llavors, em va dir, hem de superar la por, i sí, vaig baixar amb ella a sobre, no dins, a sobre, diverses vegades, i sí, sé que se supera. A lo que és a la cabina, perquè vull dir, la cabina és el teu espai. Jo estava dins la cabina i podia guaitar i mirar tot, i després una altra cosa, la gent és la majoria, eh? Algun no, però la majoria eren per mi molt agradables, vaig fer moltes amistats que encara les tinc fora d'aquí, que vol dir que jo parlava amb ells simplement 5 minuts i t'explicaven mitja vida, vull dir, mitja vida, venint aquí la millor per una promesa, per coses que et deixen... Bueno, a mi em tocava en la fibra, vull dir... I amb quina sensació volies que marxés la gent després d'estar aquí al telefèric? Jo la millor sensació. Sempre ho dia, és que si vas a un puesto i marxes amb una mala sensació perquè has tingut un problema, t'han tractat malament, malament en el sentit de que no te sents com ignorat, doncs vull dir, sembla que... Jo, el meu sistema era que marxessin contents. Sí. I en 5 minuts en tenies prou de vegades per conèixer la vida de les persones. Sí. Però persones que no sé, avui en dia no sé com es diuen, de nom, senyores a vegades grans que et diuen, t'explicaven la seva vida, però ja dic que en 5 minuts t'havien d'explicar, pues, i jo també tinc molt que explicar, i els dia, si jo t'expliqués, han vingut després a veure'm expressament, han preguntat pel senyor, perquè el senyor dels cabells blancs no està avui, perquè jo xerrava amb tots, vull dir, i ja coneixia una mica... Venien senyores de Barcelona, dos que tenien un restaurant, però sempre pujaven amb mi i m'explicaven. Tenia un net malalt, que tenia 15 o 16 anys quan venia el net. Per exemple, amb l'avi, doncs jo sempre procurava acompanyar-los perquè jo el nen el calmava, perquè no en raonava ni res, era un nen molt problem. Se posava molt nerviós i anècdotes d'estes, pues, més bones també, vull dir que ens pixàvem de riure pujant amb la cabina i arribàvem aquí dalt, jo vermell de riure, perquè t'has... Vull dir... Podríem dir, Felip, que ets famós aquí a Montserrat, no? Bueno, no vull ser famós. Te't coneix com Felip el de l'aeri. Sí, t'has retrobat més d'una vegada amb diverses persones que has dit, he tornat només? Bueno, jo vaig vindre diumenge de visita, mira, una tonteria, no? I vaig pensar, vaig acabar els companys de l'aeri i pujaré a Montserrat, que feia... bastant temps que no havia pujat. Pues vaig passar per la passarel·la, que era allà, i estava així de gent. Pues els matoners, simplement una matonera, ui, aquell que va per allà és el Felip, i jo l'estava sentint, però jo amb les ulleres de sol i, saps, passant, perquè el tornat que agafarem a tu. Pues vull dir, tots, oh, sí que ho és, ostres, que és... Pues, quan vaig baixar, dic, sí que ho soc, sí. Vaig traure les ulleres de sol, dic, soc el Felip. T'agrada, que et reconegui. Els treballadors també. Jo treballàvem a l'aeri i llavors pujàvem a la cafeteria a fer un tallat a migdia, per exemple, teníem mitja hora. Pues, les noies, quan ens veien, ja sabien el que volíem. Hi havia una cua de gent, teníem 5 minuts per fer el cafè, pues, ja ens feien el cafè, vull dir, després el pagàvem i marxàvem. Jo tinc un molt bon record de tots, pràcticament de tots. I quan vas tornar a agafar l'aeri després de tant temps, quina sensació va tenir? Després de jubilar-se, que ja fa un any que bueno, està jubilat, sí.
aquest retrobament amb la muntanya, doncs, què ha suposat? Pues és tornar tornar atrás, però bé, vull dir, bé, vinc de tant en tant a veure els companys, perquè vull dir, crec que en tinc algun de molt bo, i la majoria, després el meu jefe també es va portar superbé a mi quan la pandèmia, després em vaig quedar, per problemes de salut, vaig estar 6 mesos de baixa, i em vaig jubilar als 65 complerts, superbé, vull dir, em van fer una festa, i molt, bueno, la sensació és molt bona que tinc, si no, no vendria, la veritat. I a tu se't recorda perquè sempre eres capaç de convertir aquells 5 minuts en una experiència extra. Sí, molta gent, bastanta gent sí, perquè vull dir, doncs és el meu caràcter. Jo havia treballat amb 400 persones a l'empresa i mai vaig tindre problemes amb ningú. Sempre procurava saber tantejar, i si una persona és problemàtica, doncs intentar, aquí no era el cas perquè érem pocs, si érem 10 o 12, doncs vull dir, jo crec que encaixava ben tots. I si amb algú no encaixava tant, doncs ho sento, vull dir, tampoc no... Hi ha persones que veuries només un cop a la vida, però sí, altres que potser eren uns visitants recurrents. No, senyors que cada setmana, cada mes, aquestes senyors de Barcelona tenien un restaurant i venien cada mes, i anaven a la cova, anaven caminant a la cova. Pues, aquella gent quan venia et feia dos petons, vull dir, com si fóssim... I no de la família, però vull dir, jo aprecio molt, tinc un caràcter que si em cau bé, em cau bé. Vull dir, i aquesta gent que venien i t'explicaven això, a la millor s'esfogaven, o jo què sé, no ho sé, però molt bé. Pràcticament jo vaig estar molt bé. Felip, podríem dir que vas deixar-ho tot per venir aquí. Sí. Tornaries a fer-ho? Sí, jo sí. El fet que treballava els dissabtes i diumenges i tinc una família, i això sí que és una mica, però com sempre havia treballat dissabtes i diumenges, bueno, no tots, una roda, doncs jo venia de l'empresa que vaig treballar 35 anys i vaig treballar sempre així, des que tenia 15 anys fins als 50. Vaig vindre aquí amb 50 i per sort o per desgràcia, doncs, més de lo mismo, dissabtes i diumenges, però jo no vaig posar cap pega, vaig dir, si s'ha de treballar, dic, tota la vida ho he fet, em va quedar una mica així el que em va entrevistar. Vostè ha treballat tants anys, dic, sí, 35, dissabtes i diumenges, des que era un nen, bueno, 15 anys. I, super bueno, bé. Ho he superat. Perquè l'Eri tanca alguna vegada? O no fa molt vacances poc, mai? Molt poc, quan fem els manteniments, i algun dia de tempesta, així, per una ventolera d'aquelles que es giraven a vegades aquí a la muntanya, o havíem de tancar migdia o dues hores, però allò per averies i problemes, quasi bé mai, eh? Mai, ni accidents, ni... Llavors, a l'hivern sí que fèiem els manteniments i uns dies estava tancat, a la millor de dilluns a divendres, dissabte i diumenge ja veuríem el públic perquè poguessin gaudir de l'aeri, però vull dir, així com, no, jo què sé, per haver-hi allò, està tancat una setmana, ara està tancat tres dies, mai. Segurament, amb la història. Segurament durant la pandèmia va ser quan més temps va estar tancat, sí, ho va trobar a faltar. Sí, perquè l'últim dia que vam treballar jo era el cabiner. Ah, jo era el maquinista. I em van trucar a l'Héctor, a meu jefe, i em va dir, Felip, demà ja no obrim. I clar, de cop i volta ha trobat així, i tu en una situació que et penses que no és res, i el que es va complicar després, pues, hasta que ho vam analitzar, pues, malament. Ho portava molt malament. Perquè jo em llevava de matí i no sabia què fer, i es va allargar. Per massa. Però bueno. Segur que sorprenia veure Montserrat tan buida. Sí, sí. Era... Quan jo vaig marxar d'aquí a les 7 de la tarda, no hi havia ni una persona. A l'últim dia, abans de la pandèmia. És que em va fer por. Era 14 de març, pot ser, uns 15, no sé, era el març, que ja era fosc, a les 7 de la tarda era dissabte, i no hi havia ningú. Tot tancat. Jo tenia el cotxe davant de Mallera, vaig pujar al cotxe i vaig marxar, però amb una sensació com si vingués una cosa estranya, no? Com te dona la sensació de que algo passa, perquè a les 7 de la tarda fan oficis a missa i és ja molt moviment. I jo moltes vegades deixava la motxilla al cotxe, anava fins a la basílica a veure la meva amiga, que li dic jo, i marxava. I aquell dia vaig marxar, però amb una cosa aquí dintre fatal, de veritat. Però bueno. Què és el que més t'agrada a tu de Montserrat, d'aquest espai, de la Basílica? No, a mi m'agrada tot. Jo pujo alguna vegada, vaig a la Basílica, poso una vela, vaig a la cafeteria, veig
No, i és que conec més una xerrada, un cafetó, i arribo a casa super, super relaxat i super, no sé, descarregat, de veritat. No sé. És un espai que dona pau. Jo, sí. Això sí que és veritat, ho puc confirmar. Bueno, parlo amb el meu cas i amb el cas de molta gent que jo vaig conèixer, que venien superestressats i jo els deia, pues, puges dalt a la muntanya i baixes, no sé, baixes com diferent. I quan baixaven em deien, senyor, eso es verdad, funciona, ¿eh? No sé lo que tiene, pero esta... Pujaven amb el funicular, amb el cremaller, el tren aquest que puja dalt, a la millor anaven a Sant Joan, donaven una volta i baixaven com a... Com no sé, no m'ho sabien explicar. Algo me ha... Dic, pues es, jo els dia... És com ir al psicòlogo, quan puges a Montserrat. Sí. És, no, no, per mi, amb mi sí. Tu també has fet una mica de psicòleg. Pel que expliques. Bueno, jo he tingut amb la meva vida moltes coses dolentes que han passat, que s'han superat, i sempre li dono gràcies perquè jo he estat allà per ajudar o per fer el que siga, no? Per poder ajudar a qui ho ha necessitat, de la meva família, i esclar que no fos de la meva família. I això també te'n deixa. I a vegades pujant aquí, necessitaves pujar perquè estava saturat I baixava, no? Jo pensava, algo té la muntanya. I després d'aquests 15 anys a l'Eri, ja per acabar, quin és el llegat que, bueno, que has deixat o quina és la petjada que t'ha agradat deixar a la gent? Jo crec que l'he deixat bona. Vull dir, perquè jo podria veure el pare abat ara mateix, perquè no el podria veure, m'agradaria veure'l, perquè era el pare Benel abans, ara és el pare abat aquí de Montserrat, i vull dir, a mi em va portar bandeja, vull dir, tots, i el jefe que tenim ara, que es diu Héctor, no sé si ho coneixeu, vull dir, és... una passada per mi, jo puc parlar per mi, i els 15 anys que vaig estar aquí, superbé. Vaig tindre dos o tres etapes, diguéssim, de mandat o d'encarregats o de jefes, com ho vulguis dir-hi, però me quedo en l'últim, eh? Si m'he de quedar amb algú, me quedo en l'últim, jo. Moltes gràcies, Felip, per explicar-nos la teva història i per mostrar aquesta estima per l'Eri, no, sí, i per la muntanya de, sí, de Montserrat. Jo la muntanya, us puc dir que t'enganxa, eh? Si tu treballessis aquí molt temps seguit, hi ha coses bones i coses dolentes per aquests treballs, però vull dir, a mi me quedo amb el bo i em va enganxar, vull dir. I moltes vegades pujo amb la filla, tenim gossos, i pugem caminant pel camí de les aigües, arribem aquí a la basílica, donem la volta i tornem a marxar, i vull dir, superbé. Encara que no hi treballis, segueix formant part de la teva vida. I així serà, la gent que vaig conèixer durant aquests 15 anys, que molts ja els coneixia de fora, doncs, quan me veuen, pues, jo crec que tenen alegria perquè jo també en tinc i te ho demostren. Vull dir, tu ja ho veus a una persona així... Clar. Sí. Moltíssimes gràcies, a vosaltres. Felip. Ho deixem aquí, un plaer. Espero que quedi mig bé. I tant que sí. Ara anem fins a Girona perquè la Maria Margalef ens explicarà en què consisteix el tir de destral i els seus orígens. Endavant. Bones, avui he vingut aquí a Girona Axe Throwing, un lloc on es pot practicar el tir de destral, un esport o un joc. Ara ho parlarem aquí amb en Jaume. Molt bona tarda, Jaume. Bona tarda, com esteu? Explica'ns una mica doncs, els seus orígens, no?, d'aquest esport, aquest joc, a veure què és, si ens ho pots aclarir. D'on ve? Bueno, és un esport, principalment, el que passa és que es converteix en un joc també, al final pots fer pàdel per disfrutar o de forma esportiva, amb això és exactament el mateix, però neix a Canadà, a les Rocky Mountains, i els Lumberjacks i les Lumberjanes, que són els homes i les dones que tallaven fusta a Canadà i al nord dels Estats Units, per les tardes agafaven i jugaven i es dedicaven a llançar destrals. Van començar a muntar un sistema de punts, com els darts, al final, i es va convertir en un esport. Ara, últimament, per aquí, aquest esport no s'ha posat més de moda, no? Sí, de fet, com és normal, comencen els canadencs, no? que són gent molt maca, però de promocionar no saben molt, els nord-americans, quan passa als Estats Units, sobretot a Nord-Amèrica, ells ho exporten a cada un dels estats i d'aquí ja salta a Europa. I, de fet, nosaltres vam ser els primers del sud d'Europa a muntar Barcelona Extrovin i ara Girona Extrovin. I la gent, quan surt d'aquí i quan ve, com se sent? Què aporta a practicar aquest esport? Bé, com qualsevol esport, et treu molt d'estrès, no? I si a sobre es llança una destral contra una diana, doncs molt millor. Però aporta concentració, perquè al final es tracta d'apuntar, et dona
el que anomenen els anglesos skills, no? Et donen capacitats i aprenentatge, perquè hi ha un sistema de punts i de més, es juguen diferents jocs, i com qualsevol joc esport aporta coses, no? Moltes gràcies, Jaume. Nosaltres seguim per aquí, que tenim l'Àlex, que està fent una classe una mica de coaching. Molt bona tarda, Àlex, gràcies. Bona tarda, gràcies. Explica'ns una mica com es tira una destral i quines són les mesures de seguretat, no, que s'han de prendre per practicar aquest esport. Bueno, pues les mesures bàsiques que demanem sempre és una mica de responsabilitat, sobretot. Demanem que a l'hora de llançar la destral les persones que estiguin jugant sempre a la vegada, o sigui, tot intentar-ho fer molt coordinat. Més que res que una persona llançant i l'altra per aquí fent coses. Més que res per no fer-se mal. Sí, perquè si més no, això és perillós, no? A part d'abans també he vist diferents tipus de destral. Vosaltres feu servir una en específic o com funciona? En general, quan ensenyem aquí en el local, sempre els ensenyem amb el mateix tipus de destral, que és aquest model de Tomahawk, val? És el model que tenim més equilibrat, però també tenim altres models com aquest, però té un pes diferent. Vale? O sigui, més que res, al principi intentem que tot sigui molt equilibrat, que agafin bé la pràctica i quan ja tenen certa experiència, pues, ja deixem provar amb altres tipus de destrals. I aquí pot venir tot tipus de públics? Sí, està totalment, bueno, pot venir tothom, sense cap tipus de problema, a partir de 12 anys. I vosaltres ensenyeu aquí, no?, abans de tirar, entenc, una mica les mesures de seguretat, no entenc? Sí, sí, fem una petita classe bàsica, ensenyem una mica com va tot, a l'hora de com agafar la destral, com llançar-la, i bueno, sobretot per no fer-nos mal i passar-nos molt bé. Doncs gràcies, Àlex. Per aquí tenim, abans de que tiri, a una d'aquestes persones que ha vingut aquí a passar una tarda diferent, no?, a Girona, no? Explica'ns una mica com vas conèixer tu aquest esport. Bueno, doncs jo realment volia fer alguna activitat diferent, no tant escape rooms, no, saps, això que tothom parla, i dic, ostres, vaig trobar això de les destrals i dic, mira, doncs vindré un dia a provar i ja no paro. Ja és... Ja t'ha enganxat, no? Ja m'ha enganxat, i és que això desafoga moltíssim, aquí acabes suant. Doncs si et sembla et deixem aquí a veure si ens regales un llançament. Molta sort, i vosaltres ja sabeu, la gent que vulgui passar una tarda diferent aquí al centre de Girona, doncs no dubteu a visitar Girona Axe Throwing. Les decisions que prens abans i durant la conducció tenen conseqüències irreversibles en la teva vida i en la dels altres. Aquesta història està basada en un accident real. I en Pau ara és mort. I la Clàudia, de només 5 anys, també. Al volant, tria el bon camí. Generalitat de Catalunya. Desitges gaudir d'una experiència gastronòmica única? I ara és moment de tancar el programa des d'aquí, des de Montserrat, però també tancar aquesta temporada de l'estiu.cat, i ho farem amb una cantautora des dels peus de la muntanya. Ella és nascuda a Esparreguera, però és brucatana d'adopció, es diu Laura Benet, i està preparant actualment el llançament del seu primer treball. Bon dia, Laura. Sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat de venir aquí i poder ensenyar una miqueta el que fem, no?, la nostra música. Laura, quina alegria, perquè ara ens tocaràs, coneixerem un tema propi teu, que és No passa res, però és que avui, a més, també coincideix que surt publicat un altre tema teu. Quin és aquest? Sí, aquest tema es diu No t'ho diré, i sortirà a les 7 de la tarda per YouTube, de moment. És l'única plataforma que hem aconseguit que surti. I de què tracta aquest tema? No sé si Bueno, aquesta és de les primeres cançons que vaig composar, i la vaig composar en un moment en el que, bueno, jo era com molt feliç, però em feia molt respecte a dir quant de feliç em feia aquella persona amb la que estava, i llavors vaig decidir escriure una cançó dient tot allò que no era capaç de dir, no? I per això aquesta cançó es titula No t'ho diré.
Que quines coses són aquestes que no eres capaç de dir? Bueno, espero que escolteu el tema i llavors així ho sabreu. Ara ens centrem en el tema que tocaràs ara, no sí. passa res. M'agradaria preguntar-te com comences tu en aquest món de la música? Vale. Bueno, jo vaig començar amb la música des de ben petita, a l'Escola de Música Municipal d'Esparreguera, fent piano. I bueno, aquest va ser com el meu primer contacte amb la música. Sí que és cert que cantava la coral i això, però sobretot el meu instrument era el piano. I res, després vaig acabar l'escola de música, vaig seguir fent classes de piano amb l'Alba Comelles. I no va ser fins fa pues, 3 anys i mig així, que vaig començar amb una banda de versions, que vaig començar a treure'm com aquesta por de cantar en públic, no? I també vaig començar a composar cançons pròpies, que al principi només eren per mi, no? Però després els meus amics, Laura, ostres, comença a treure aquests temes que són teus, no? I va ser quan em vaig ficar en contacte amb l'Àlex, que és el guitarrista de la banda, i vam començar a fer concerts acústics. I bé, fins avui, que ara ja som una banda de 4, amb el Pau al baix i el Soren a la bateria, que no ha pogut venir. I això, i estem començant a fer créixer aquest projecte amb aquests temes. Com el defineixes, el teu estil? A veure, jo a nivell musical, és una mica una fusió d'estils. Sí que és veritat que bastantes cançons són de pop, amb tocs d'indie soul, per dir-ho d'alguna manera. Però sobretot les composicions a nivell de lletra són cançons que jo m'he necessitat escriure a mi mateixa. Per mi la música és com una autocura del que jo necessito. I llavors doncs, són cançons que jo crec que la gent les pot sentir seves si senten aquelles emocions que jo sentia quan les estava escrivint. D'aquí a finals d'any publicaràs un total de 5 temes. No Esperem. Sé si entre... Esperem. No sé sí. si estan relacionats o quina és la història que expliquen. És una mica el que estava dient. Al final tots els temes que escric són temes que jo m'he necessitat escriure a mi. Llavors són, sobretot, que parlen d'experiències meves, sobretot emotives, de coses que jo sento. Vull dir, no són tant cançons narratives com històries, no? Sinó és més un tema d'emocions que jo sento. Experiències personals. Exacte, sí. Creus que sí. a la gent li arriba més la música quan tu expliques les teves experiències personals? Clar, jo la música la sento així. Per mi, a vegades, quan jo em fixo molt, sobretot amb les lletres, perquè a vegades em sento d'una manera, no?, i trobo una cançó que l'estic escoltant i dic, és que ara mateix estic sentint exactament el mateix que està sentint aquesta persona quan la va composar. I crec que això és la màgia de la música, poder compartir des de la distància aquestes emocions, crec jo. I aquest amor per la música, a tu, d'on et ve? Potser també la família... Pues no, sé. Realment és que no sé d'on em va venir de mi mateixa. De fet, és que recordo això, tenir 3 anys i dir a la meva mare que jo volia tocar el piano. I em va dir, bueno, pues t'apuntarem a piano. Amb 3 anys ho tenies molt clar. Sí, sí, bueno, no ho sé, vaig dir que volia fer això i ho vaig començar a fer així. Però de la meva família ningú ha fet música. Hem dit que abans ets d'Esparreguera. Sí. Has cantat a la Passió d'Esparreguera? Bueno, amb la coral de l'escola. I sí. què? Bueno, pues molt guai. Al final la Passió pues, és un centre super xulo que tenim allà i que pues, cedeix l'espai per fer espectacles com els que es fan allà. Vull dir, està bé. Sí, sí. Dedicar-se a la música professionalment és un repte, també? Totalment. De fet, jo sóc veterinària, vull dir, em dedico a això, però per mi un somni podria ser dedicar-me a això. Estàs en el procés de poder-ho aconseguir. Exacte, estem començant, però seria increïble. Seria brutal, sí, sí, un somni. Llavors, al principi vas començar sola, vas engrescar... Sí, Com els vas trobar? Com pues és bastant divertida la història, realment. Però jo l'Àlex el coneixia del poble, perquè també és d'Esparreguera, i sabia que ell es dedica completament a la música, és guitarrista, i vaig dir, jo necessito algú que sàpiga de música i pugui acompanyar-me amb aquest projecte, no? I li vaig escriure un Instagram, així de fàcil, ei, vols quedar per fer una cervesa? Ens coneixem una mica millor i a veure si t'agrada el projecte. I des d'aquell dia, que està aquí, o sigui, va ser així. Uh-huh. I llavors, a partir d'aquí, ell, com té molts amics músics i això, doncs va dir, Laura, crec que podem fer més gran això, podem fer una banda, i d'aquí, doncs, els altres dos membres del grup, que també són músics i es dediquen únicament a això. Uh-huh. Sí, sí. Ara ja tens més recorregut, però la teva primera vegada que vas pujar a un escenari, com va ser? Com ho recordes? Pues, la primera vegada que vaig pujar a un escenari va ser a la universitat, amb una jam session, realment va ser, amb la meva companya de pis, és que és així de casolà tot, que ella tocava la guitarra i jo cantava, i em va dir, va, Laura, fem-ho, dic, vale, va. I vam pujar allà, era com un tipus de concurs, i aquella sensació em va encantar, i a partir d'allà vaig dir... Faré tot el que pugui per poder seguir fent això, perquè em fa molt feliç.
Sí, sí. I a part de també cantar a l'Esparreguera, a la Passió, també hi estàs vinculada i toques en altres moments, en el teu bueno, poble. Bueno, vam tocar per Festa Major, de, farà un mes o així, sí, per la Festa Major d'Esparreguera, que va ser una experiència brutal, perquè això era una cosa que jo somiava des de petita, dir, hòstia, m'encantaria poder estar aquí a l'escenari tocant en el meu poble i fer-ho possible, que va ser gràcies a la barraca d'Esparreguera, doncs ho vaig fer realitat i va venir moltíssima gent, o sigui que va ser xulíssim, va ser xulíssim. És a dir, que els somnis van arribant, eh? Sí, s'ha d'anar fent com una formigueta i potser van sortint, sí. I abans de formar el teu propi grup, n'has format part d'altres? Sí, com he dit, vaig començar amb un grup de versions que més endavant va acabar sent un grup de cançons pròpies, fins fa ben poquet que ens vam dissoldre, però sí, sí, vam estar 3 anys bons allà cantant, sí, sí. I toques piano i a part toques altres instruments. Em defenso molt poquet, però bueno, si toco alguns acords amb la guitarra i el meu instrument principal és la veu, sí, sí. Si algú vol endinsar-se en aquest món de la música, algú que ens estigui veient que digui, ostres, jo vull cantar, però no sé què fer, quins consells donaries o quins ànims donaries? A veure, jo el primer de tot és creure en un mateix, perquè jo sóc la primera que a mi em feia molt, molt respecte cantar en públic, i el primer que has de fer és creure en tu i dir, si a mi això m'has de fer feliç, lluitar per fer-ho, però a muerte, és que no hi ha una altra. I sobretot envoltar-te de gent que en sap i que et dona la confiança per fer-ho. Crec que això és vital. Sí, sí. T'has sentit molt recolzada, sempre? Moltíssim, moltíssim. Sí, tant amb la banda de Lleida, que me'ls estimo moltíssim, com amb la banda que hem creat aquí, que m'estan ajudant moltíssim. Què et sembla avui poder cantar aquí? Pues és espectacular, perquè és cantar a casa meva, com qui diu, no? I a mi aquest espai, a mi m'encanta anar a Montserrat, caminar per aquí, o sigui, és algo que realment faig molt i m'agrada. Llavors, poder estar cantant aquí i a sobre ensenyar la nostra música i tot és perfecte. És la veritat que estic superagraïda. De tots els espais en els que has actuat, quin destacaries? Amb quin et quedes? De dir, aquest va ser... Totalment la Festa Major del meu poble. O sigui, és on va anar-hi més gent i és on, bueno, va ser com cantar en família i demostrar una mica també a la gent que potser no sabia que estava iniciant-me en aquest món, doncs ensenyar-li el que fem, no? I els meus professors de música quan era petita, bueno, els veïns, els amics, va ser algo molt guai. El millor públic. El millor públic, sí, sí. La gent que no em coneixia, doncs també va estar guai que sapigués que estem fent cosetes i que volem seguir fent-les. Vull dir que va ser un regal molt, molt maco. Abans ens explicaves la cançó aquesta que sortirà aquesta tarda, no t'ho diré, ens explicaves una mica de què anava i què és el que has volgut expressar, però és que ara d'aquí res et sentirem cantar No passa res. Ens fas 5 cèntims perquè la gent ja t'escolti amb aquesta petita història que vols explicar. Sí, aquesta cançó és una mica, bueno, neix una mica des de la necessitat aquesta tan humana de necessitar marxar a vegades i dir necessito treure com... ja siguin persones, situacions, espais, el que sigui, marxar, per reconstruir-te i dir, bueno, jo ara necessito canviar, necessito, el meu cos m'està demanant fer una cosa i la vull fer, no? I llavors jo estava en un moment com de transició que necessitava canviar una cosa amb la meva vida i jo mateixa em vaig escriure aquesta cançó que es diu No passa res per dir-me, Laura, no passa res si a vegades necessites canviar, no passa res si no ets tan complaent amb la vida o amb les persones. Al final, l'important és que facis el que tu vols. I llavors, doncs, aquesta cançó me la vaig escriure per mi, per això la titulo No passa res. I crec que el bonic d'això, de la música, és que ara doncs, l'estic compartint, perquè al final aquesta cançó era realment per mi. I l'estic compartint amb altra gent que potser els hi serveix això, no? I els hi dona ànims. I aquesta energia de dir, bueno, doncs no passa res, fes el que realment vulguis i que estem aquí per viure. I ja està. La música cura, definitivament. Per mi és d'autocura, és teràpia, total. Sí, sí. Sobretot quan escric això, doncs coses que em van bé treure a mi, doncs les escric i d'aquí a vegades surten cançons i a vegades no. I ja està. Moltes gràcies, Laura. A vosaltres, moltes gràcies. Doncs això, moltíssimes gràcies, Laura, i molta sort ara en l'actuació. Us deixem amb aquesta cançó de No passa res i fins aquí l'estiu.cat. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon estiu, el que queda d'estiu.
on la vida s'atura per veure'm passar, on el temps no corre, sinó que m'acompanya i m'ajuda a caminar. Són un reflexe i t'ensenyen tot allò que no vols veure. No tinguis por, això et farà ser més valenta. Només cal que creguis, només cal que creguis. Jo, perdona.